Terrassa es bolca en la celebració del centenari de l'arribada del tren de baix a la ciutat, de la línia dels ferrocarrils de Catalunya, popularment coneguts com els catalans. L'Ajuntament, amb el suport del Club Ferroviari i la col·laboració de Ferrocarrils de la Generalitat, organitza un seguit d'exposicions, debats i conferències sobre una línia que va representar un gran canvi en les comunicacions de la ciutat. Tot i que a finals d'aquest gener i el pròxim mes ja es poden visitar diverses exposicions relacionades amb el tren, al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya i a l'Associació de Col·leccionistes de Terrassa, el gruix d'activitats es faran durant la Fira Modernista. Estem treballant en Ferrocarrils per tant de fer possible que arribi a Terrassa un tren de la sèrie històrica 400, que és la línia, els trens granotes que es coneixien, que era la línia del Vallès que hi havia en aquest moment, però estem treballant que dins de la Fira Modernista, aquell cap de setmana del 9 i 10 de maig, poder el tren arribi, aquest tren antic ens arribi des de les Planes fins a Terrassa amb diversos serveis diferents. Hi ha des de xerrades fins a espectacles per familiars, conferències i exposicions, no? Però vull dir que totes les biblioteques de la ciutat estan implicades cadascuna en el seu districte. Que en el moment que va arribar el tren a Terrassa hi havia una cosa, hi havia lockout a les fàbriques. Les fàbriques havien tancat i els treballadors no podien treballar. És lògic que la gent no estigués de moltes celebracions. La xarxa de biblioteques municipals també programen diverses activitats relacionades amb el centenari de l'arribada del tren de baix. Una de les principals atraccions encara per concretar és la possibilitat de viatjar amb trens d'època durant la setmana del mes de maig que se celebra la Fira Modernista. Ferrocarrils de la Generalitat treballa per compatibilitzar el normal funcionament de la línia del Vallès amb la circulació dels trens de la sèrie 400, popularment coneguts com els Granota. Durant la Fira Modernista s'organitzaran actes i activitats al voltant de la circulació d'aquests trens construïts als anys 50 del segle passat.